El grup de Balset va significar una irrupció molt atrevida i molt impactant en el context cultural i artístic d'aquell moment. L'obra El pescallunes de Modest Cuixart és molt representativa d'aquesta proposta poètica articulada al voltant de la revista amb el mateix nom de Balset, de la qual van formar part Antoni Tàpies, Joan Pons, Modest Cuixart, Joan Josep Tarrats i el poeta Joan Brossa. És una obra que traça un univers poètic, misteriós, amb molts elements del romanticisme, d'un romanticisme nòrdic, obscur, fosc, que remet a un univers de dimonis inquietant, que en certa manera reflecteix aquesta sensació d'opressió que vivia la generació jove en el context del primer franquisme. És un tipus d'obra que connecta amb el surrealisme, però és un surrealisme que té qualitats quasi contraculturals, perquè és un surrealisme de revolta on el refinament i el dibuix grotesc conviuen d'una manera singular i molt potent.